gent, què tal? Com esteu? Un dia més, Pilota a l'aire, benvinguts a la 22a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. I avui dijous ja us avanço que Michael Jordan, el millor jugador de tots els temps, i el seu documental The Last Dance, l'últim ball, acapararà pràcticament tota la nostra atenció. De fet, per parlar de Michael Jordan, avui hem quedat amb un mite del bàsquet català que el 92 va tenir la sort i el plaer de jugar contra Jordan. De fet, va jugar contra el Dream Team de Jordan, Magic, Barkley, Larry Bird, Pippen, Malone, Stockton o Patrick Ewing. Els Estats Units guanyarien l'or sense despentinar-se a les Olimpíades de Barcelona. A los 9 oros, una plata y un bronce que tienen su palmarés olímpico Estados Unidos. Añadirá el 10º oro, banquillo americano de pie aplaudiendo, abrazos. El primero a levantarse ha sido Magic, que parece que es el que da las consignas. El partido continúa, quedan segundos, se da la mano Drexler y Arapovic. No quiere tirar Stockton, no va a tirar. Le dicen que no tire, que es igual, que lo deje correr. Y bueno, final de partido. Final de partido. Ahora los dos equipos se saludan en la pista y ahí está la diferencia, 85-117. Una final dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, Estats Units contra Croàcia, que el nostre proper protagonista la va viure en directe des de les grades de l'Olímpic de Badalona. De fet, és un d'aquests que esteu veient en aquests moments. Doncs saludo ja al gran Tomàs Jofresa. Hola, Tomàs, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Moltíssimes gràcies per poder permetre'm fer aquesta petita xerrada i molt content de tornar-vos a veure sempre, Òscar. Escolta, Tomi, primer vull preguntar què recordes, o quins records guardes dels Jocs Olímpics del 92? Bueno, és una barreja d'emocions. Probablement el primer record és una miqueta l'emoció del pre-Jocs Olímpics, amb una concentració amb la selecció espanyola, que com sempre, sempre hi ha un procés de selecció dins de la selecció. En aquell cas, doncs mira, vaig tenir la fortuna que l'equip tècnic, el Díaz Miguel i el Pito Cortés, van pensar que s'ajustava pel meu rol, la meva presència a l'equip, en detriment del Pablo Lasso, concretament. I va ser una preparació que ja ho sabeu, doncs una mica tacada per tota la situació del tercer estranger, una espècie de huelga, de vaga que vam voler fer els jugadors amb l'associació de jugadors, de reivindicacions nostres i tal. Però, òbviament, la imatge més clara és l'emoció del dia que entrem a la Vila Olímpica, Jocs Olímpics a casa nostra, sabent que, a més, jugàvem al pavelló olímpic, no? És que no era ni en el Sant Jordi, tu, és que jugava al pavelló olímpic de Badalona i, la veritat, un sentiment molt potent, molt maco, molt maco. Si et dic Dream Team, què et ve al cap? Em ve el Magic Johnson, el Larry Bird i el Michael Jordan, pensant i entenent tots que la resta de jugadors són estratosfèrics, però és una mica aquell trident, que per mi han sigut, són les tres potes sota les que es sustenta una miqueta tota la meva adolescència o joventut, adolescència, tota aquella època. I, òbviament, per edat, el Michael Jordan enganxa una miqueta més,
però aquests 3 jugadors són els 3, per mi, estàndards, no? Aquella imatge que tinc de què és el bàsquet, l'excel·lència del bàsquet, aquests 3 jugadors. Com tu bé dius, aquells 3 jugadors, més tota la resta que formen el Dream Team del 92, el millor equip de la història. Estàs d'acord? Sí, sembla ser que sí. És la meva percepció i perdona'm que posi una mica de falca publicitària, reivindico de forma molt enèrgica que ho entenc, però el sense sentit aquest ahir veiem el Walt Frazier, no? Aquest exjugador NBA tan mític i exjugadors NBA, exjugadors ACB, exjugadors europeus, comencen a parlar de qui era millor, si el Sabonis, si el Gasol, si el Kukoc, el Jordan o el LeBron. Perquè crec que són converses que per fer una sobretaula estan molt bé, però és un anàlisi molt que no serveix massa perquè s'ha de contextualitzar, no? Són èpoques diferents. De quina manera podem agafar el Jordi Villacampa, que va ser espectacular el que va fer, espectacular, o sigui, per mi és un jugador irrepetible. Com el podem posar al costat o davant del Navarro, per dir alguna cosa, sense tenir en compte títols i quantitat de títols i una generació amb la que ha coincidit, per exemple, el Navarro. I no estic fent comparacions, precisament el que estic fent és que hem de fugir una miqueta de tot això. Però sí que és cert que el Dream Team del 92, allà es van juntar, sobretot, em sembla que són 11, perquè hi ha el Christian Lerner, que encara no és un jugador totalment consolidat i que marca diferències a NBA, però els altres 11 són d'un nivell estratosfèric, a nivell d'ambició, a nivell de fam, a nivell de competitivitat, a nivell tècnic, tàctic, és una passada. De fet, es van passejar literalment pels Jocs Olímpics. Ho tinc per aquí. Clar, van derrotar Angola, Croàcia, Alemanya, Brasil, Espanya, Puerto Rico, Lituània i de nou a Croàcia en la final. Mitjana de 117 punts en tots els partits i una diferència mitjana respecte als rivals de 43 punts per partit. Sí, amb equips que ara sembla que els anys van passant i una mica referent al que et deia abans, aquests dies n'hem tornat a parlar. A més, el Nino Buscató ha fet 80 anys. 80 anys. Sembla que perquè el Nino Buscató o tants altres jugadors d'aquella època bestials que estaven considerats números 1 a Europa, sembla que pel fet dels anys ja no són o no van ser. En aquells Jocs Olímpics, a l'equip de Croàcia, a l'equip de Lituània, escolta'm, hi ha equips fortíssims, que si veus les plantilles dius, ojo, pentina't bé perquè eren jugadors molt bons i amb molta ambició també, però realment tots els equips vam ser, entre cometes, joguets per ells, perquè a més ells venen amb una mentalitat tremenda, venen amb una preparació molt ben feta i amb una motivació enorme i la veritat que donava gust. Eren d'un altre planeta. Com va ser jugar, Tomi, contra aquells Estats Units amb tantes estrelles? Mira, recordo que va passar una miqueta amb el pavelló, a dins del pavelló olímpic de Badalona, va passar una miqueta algo que acostumava a passar amb la penya també. Jo era aquell jugador amb un tipus de joc una mica diferent, jugador amb una estètica peculiar, amb una manera de jugar peculiar, molt diferent. El jove era una miqueta, amb respecte ho dic cap a mi, el nen mimat, se'm consentia en moltes coses, també se m'apretava per una forma de jugar que tenia, però és cert que emocionava bastant, no? I recordo aquell partit que va arribar un moment que, la major part del pavelló olímpic cridava el meu nom i el moment amb el que el Díaz Miguel em diu surt a la pista, recordo que em sembla que una de les primeres jugades o la primera, diguéssim que està la pilota a la línia de fons i veig que em defensarà el Pippen. I vaig pensar amb tota aquella energia de la joventut, però també amb tota la inconsciència, vaig pensar, mira, rebré la bola ara i faré un quiebro, faré un sprint, creuaré la pista, em passaré el Pippen i la gent fliparà, no? Perquè era veritat, era una realitat que jo era un jugador especialment ràpid i explosiu. Vaig agafar la pilota, ho recordo, vaig fer com una primera passa i 2 o 3 bots i el Pippen, allò era un tio de 2'3", 2'4", amb una lateralitat brutal,
escolta, no sé si vaig passar la pilota, ara hauria de veure el partit, però recordo aquesta imatge. Mira, Tomi, si et sembla, et llegiré frases d'excompanys teus d'aquell equip, d'aquella selecció que hem trobat al diari Marca, i tu em dius què en penses, d'aquestes frases. Jordi Villacampa diu, va ser l'únic partit de la meva carrera que abans de començar vaig saber que no el guanyaria. És que és una realitat. Era la mateixa sensació que probablement vam tenir el dia que vam jugar contra els Lakers a l'Open McDonald's a París. Sí. Però és veritat que elevat a l'enèsima potència. O sigui, si el dia dels Lakers sabíem que no guanyaríem, però també com anava el partit, ells venien directament sense haver entrenat, els Lakers. Bueno, saps allò que penses? Ai, ostres, no serà que guanyarem, no? Va passar aquell dia. Però és que contra el Dream Team, és que sabíem que era missió impossible i que només ens quedava més que disfrutar, anar a tope, sí, disfrutar, jugar amb serietat, però probablement en molts moments preferies estar a la banqueta per veure en primera línia aquells jugadors. Sí, era una sensació una mica contradictòria. És a dir, des de la banqueta disfrutaves més del partit que si no estiguessis a la pista. Mira, jo me'n recordo de diverses jugades amb les que van treure de prop, o passaven pel costat, òbviament, amb el joc parat, dos jugadors que em van impressionar molt, no?, per les seves dimensions, que eren el Karl Malone i el David Robinson. Al mateix temps, el Larry Bird. Si el Larry Bird ja sabíem que era un jugador alt, però era un jugador, no sé, aquell moment me'n recordo que vaig pensar, si és un Carles Ruff jugant de 3, amb una mobilitat increïble, tot i que aquella època ja el Larry Bird ja estava prou lesionat, el Màgic, el mateix Michael Jordan, el Clyde Drexler, eren jugadors que físicament també imposaven i poder-los veure amb tot detall des de la banqueta també tenia el seu què. Sí. Epi va dir, des de la banqueta vaig veure els noms d'alguns jugadors brodats en daurat a les sabatilles. Diu, ara és normal. Llavors, era una cosa que no es portava, no? Una cosa que no era normal. Totalment cert. Vam veure coses que no eren habituals en aquella època. Ara, fins i tot, amb moltes marques de sabatilles, concretament de bàsquet, per exemple, tu pots anar a la web, et dissenyes els teus colors, et dissenyes el teu nom, ho pots fer amb un rellotge, et compres un rellotge i fas que et serigrafin el teu nom o el que tu vulguis. Abans no. Aquesta tecnologia no existia i quan vam veure aquest tipus de coses, clar, és que veiem que estàvem davant de gent que no només havien estat i eren els nostres absoluts ídols, sinó que teníem molt clar que nosaltres mai podríem estar com a la vora d'ells, no? I clar, aquest partit s'ajunta tot, perquè estàs no només amb ells, és que t'estàs defensant. I aquesta sensació d'aquest detall que diu l'Epi, i el que deia el Jordi abans també, no? És així. I a sobre Andrés Jiménez diu, era gent a sobre respectuosa. Sí. Amb una formació, no? Amb un saber estar, amb una cultura del bàsquet o una cultura de l'esport que no significa que jugadors, per exemple, si us recordeu, el Charles Barkley va ser dels jugadors que més... De fet, va tenir alguna frega així amb jugadors d'Angola, perquè els jugadors d'Angola eren jugadors, jugaven una mica al límit o més, no? Però sempre amb un màxim respecte. A mi m'agradaria explicar-vos una anècdota que em va quedar marcada. I era que amb el Dream Team, amb la preparació, dies abans de començar els Jocs Olímpics, vaig entendre com a jugador professional i com a jugador que en aquella època estàvem, diguéssim, perdoneu el meu castellanisme, a la cresta de la ola, no? Vaig entendre el que no entenia mai, que era aquesta falera i aquesta eufòria per aconseguir autògrafs nostres i que la gent volia camisetes. Va haver un dia que jo vaig sortir una miqueta, no sé, com 10 segons més tard pel túnel de vestidors cap a la pista anexa de la penya, perquè el Dream Team era l'únic equip que se li va permetre entrenar a la pista central. Jo, quan vam entrar al pavelló aquell dia, me'n recordo que vaig estar parlant amb alguna persona... Però no, entrenaven i a porta tancada, no? O sigui, exactament. Ningú podia veure res amb aquelles correderes tan enormes. I jo recordo que em vaig quedar parlant, recordo perfectament, a l'entrada amb el Miguel Gómez,
la persona que portava manteniment i s'encarregava del material i era el que manegava tota la penya. I quan em vaig girar i vaig seguir baixant per anar cap a la pista, què vaig veure? Doncs vaig veure 11 jugadors, l'Epi, el Jordi, Andrés Jiménez, el Rafael, tots aquells jugadors, Biryukov, mirant per les escletxes que tenen aquestes portes correderes que hi ha a la penya, que deuen tenir mig centímetre, mirant tots un 11 que estava fent el Dream Team. I quan vaig veure aquesta imatge, òbviament, si hagués tingut un mòbil, en aquella època no en teníem, hagués fet una foto, perquè era la viva imatge de nens que estaven mirant els seus ídols. Els seus ídols. I amb això t'ho dic tot, no? Dic molt, vaja. Ho resumeixes absolutament tot. Més frases. Alberto Herreros diu, va ser com la pel·lícula en la qual Jordan juga contra uns extraterrestres, però a sobre Jordan anava amb ells. No? És aquesta diferència, no? Sí. Totalment extraterrestres. És veritat que després parlant amb altres companys, o el mateix Rafael Jofrés, el meu germà, el Rafael va tenir l'oportunitat de jugar contra el Shaquille. I sí que em va explicar que el del Shaquille era, diu, Tomàs, només la presència física, ja era absolutament d'un altre planeta. Però en quant al conjunt i en quant a les individualitats a nivell de bàsquet, de veritat que totes aquestes frases que em dius és que són molt representatives del que sentíem. De fet, el Rafael Jofresa diu ara es poden veure 1.000 partits i reportatges de l'NBA, però llavors era un món inaccessible, el que donava a aquests jugadors una era de ser mítics, no? Biryukov, el partit de la meva vida contra el Dream Team, l'únic, eren 12-10. Xavi Fernández, els veiem com el que eren, d'una altra galàxia. Orenga, eren tan bons i tenien tal superioritat física que dominaven el marcador i el partit com volien. Quique Andreu, no? Que diu, jugar contra el Dream Team era jugar contra 10 en comptes de 5. En un temps mort, és una anècdota, Tommy diu, en un temps mort, quan portàvem 10 o 12 minuts, Lluís Cortés, el segon entrenador, ens va dir que havíem de pressionar al mig camp. Diu, tots vam pensar que s'havia tornat boig. Sí, hi ha una anècdota molt graciosa també, a la mitja part, que l'Antonio Díaz Miguel, que si alguna cosa tenia era una passió desmesurada pel bàsquet i un amor tremendo pel bàsquet, va fer el comentari ¿quién es este Charles Barkley como para que nos coja? No sé si havia agafat 8 rebots. I algú va contestar, bueno, pues el máximo reboteador de la NBA en los últimos años. Sí. Bueno, clar, òbviament vols fer-ho el millor possible, però estàs en una situació com una mica contradictòria, no? Precisament per això que deia el Jordi Villacampa, no? Que probablement és l'únic partit o el partit de la teva vida que més juguet et veus davant de l'equip que vas enfrontar-te. Acabo amb 2 frases més. De Santi Aldama, que diu, em vaig sentir com es sentirien els nens veient entrenar a les estrelles actuals, el que tu comentaves abans, d'aquells 11 jugadors mirant l'entrenament del Dream Team. I José Ángel Arcega diu sobre Michael Jordan, diu, més que defensar-lo, gairebé pensava més en no lesionar-lo. Imagina't, no? Quina responsabilitat. La intimidació de jugar contra Michael Jordan. Sí. La veritat que, a més, com dèiem abans, van ser un equip que es van exprimir molt i en els Jocs Olímpics es van poder veure moltes jugades. La veritat que va ser molt maco. Ara es torna a parlar molt, sempre es parla molt de Michael Jordan, ara potser encara més arrel del documental de Last Dance, l'últim ball. Creus que és el millor jugador de la història, Michael Jordan? Reprenc el fil, no?, de lo d'abans. A més, molt difícil. Probablement ha sigut el jugador més tot terreny, amb més capacitat de guanyar molts títols en unes circumstàncies molt curioses. És veritat que, com hem vist en aquest documental, Jerry Krause és el principal artífex de muntar un grup, òbviament. Sense un grup tu no guanyes, però sí que és veritat que quan arriba Michael Jordan, Chicago Bulls és un equip que, com tots sabem, anaven 4 gats al pavelló. És veritat que es van fitxant jugadors, però si tu et fixes en els jugadors amb els que acaba tenint guanyant els títols, és veritat que hi ha un Ron Harper, un Dennis Rodman, un Scottie Pippen, per suposat, Toni Kukoc, que per mi no se'n parla gens, però per mi és canela en rama,
Però després tots els altres jugadors, Bill Cartwright, Steve Kerr, John Paxson, òbviament, jugadors estratosfèrics, però estem parlant d'un nivell... Bueno, i estem parlant d'un altre nivell, no? Aleshores, jo, al mateix temps que dic que sí, és que la ment em viatja directament al Larry Bird i al Magic Johnson. El Magic Johnson. Perquè són dos jugadors que és veritat que encara feien més grans en els demés. Fins i tot. Em dóna la impressió, o almenys era més visible, en el joc que el Michael Jordan, no? Tot el que feien, no? Si ara recordem bé el Larry Bird amb 2'8", 2'9", que media, a més amb un esperit de lluita, tot el que portava, em costa moltíssim, de veritat. Em costa molt dir que és el millor jugador de la història. Per altra banda, doncs clar, si ens anem més cap aquí, què hem de dir de LeBron James, de Kobe Bryant, de Stephen Curry? Ojo, és que hi ha jugadors... El que sí és cert és que a vegades conflueixen moltes coses i si contextualitzes una mica et dones compte que el Michael Jordan va ser com aquest moment d'explosió molt més global a nivell del món. Perquè és veritat que Larry Bird i Magic Johnson van ser els que van produir o aconseguir que la NBA ja es comença a expandir. Als Estats Units hi ha una repercussió tremenda, però amb el Michael Jordan coincideix aquella època d'expansió global, ja a nivell de tot el món. I, bueno, evidentment que el que sí que podem dir és que el que va fer va ser tremendo. Tremendo en molts aspectes del joc. Sí. També has tingut la sort de viure de molts partits al llarg de la teva carrera i molts partits importants, amb selecció o amb clubs, amb la penya, per exemple. Aquell partit contra els Estats Units, contra el Dream Team, on el col·locaries? Sentimentalment, dins del teu cap, quants partits tens? Els 3 partits que més recordes, on col·locaries aquell partit contra el Dream Team? Doncs no voldria pecar de snob, no? Però té el significat que té. O sigui, l'englobo dins els Jocs Olímpics, l'englobo dins de la meva primera convocatòria amb selecció absoluta, amb uns Jocs Olímpics a Barcelona, amb algunes curiositats que havien passat els anys anteriors, amb coses que em van costar molt, moments molt difícils, però ho dic amb la mà al cor o amb el cor a la mà, que totes les fites aconseguides amb la penya, Lligues ACB, Lliga Europea, Copa Courage, fins i tot et diria la sensació de retornar una altra vegada a l'èlit amb el Zeljko Obradović a Treviso, guanyar la Saporta. Això són moments que de veritat, amb els que com que sí que et veus competint de tu a tu, tenen una importància i estan molt arraigats, estan molt a dins. Però, òbviament, el haver jugat contra el Dream Team va ser molt maco, va ser molt màgic, va ser un somni fet realitat. Molt bé. Escolta, per ja anar acabant, perquè no et volem robar més temps, explica'ns una mica què fas a Menorca, afincat o afincadíssim a Menorca, a la illa, vinculat al bàsquet amb els petits, no? Amb els joves. Sí, ja fa 5 anys que vaig tornar a Menorca per tercera vegada, diguéssim, a l'etapa de la meva vida. Bueno, per una qüestió de com veig la vida, amb l'edat que ja tinc 50 anys, pel que sempre he buscat, sí que tinc la sensació de que és el meu puesto definitiu, diguéssim, i estic molt feliç, estem totalment confinats. Menorca ja sabeu que és una cultura molt obedient. Em de preguntar si estar a Menorca s'està menys confinat o no. No, absolutament confinadíssims des del dia... Em sembla que va ser el dia 14, pot ser, de març? Pot ser, ara m'agafes, però... Em sembla que és un dissabte i des del dilluns hi ha l'estat d'emergència i a Menorca t'ho pot dir qualsevol, des de Ciutadella i Maó fins a Fornells, Mercadal, Ferreries, a Migjorn, no veus ningú pel carrer. Tu surts a qualsevol hora del dia i l'únic que veus, si és gent, potser alguna persona anant al súper, però el confinament és total. Diguéssim, a nivell sanitari el problema ha sigut molt controlat, s'ha controlat molt. També és veritat que haver aïllat la illa a nivell marítim i aeri, home, clar, això afavoreix molt.
Un avantatge, òbviament. I en el meu cas, doncs, totalment aturat de les meves activitats, perquè jo, diguéssim, acompanyo a un equip premini i a un equip infantil femení a Ferreries. Soc instructor de classes de ciclisme indoor, tutoritzo algun esportista, faig activitats a centres educatius, en projectes educatius aquí a Menorca. Per tant, estic totalment confinat, estic totalment a zero d'activitat laboral. És una que, òbviament, com a moltes persones, em preocupa i molt, perquè no sé què passarà. Tots tenim unes despeses amb les que hem anat comptant els darrers anys, no? I ara hem de canviar una miqueta el xip perquè segurament ens haurem d'adaptar a una nova situació. Però amb ànims, amb ganes, amb il·lusió, estic molt feliç i amb les vicissituds i dificultats que tota persona té, però soc una persona molt feliç i sobretot molt feliç amb tot el que faig. Molt bé. I ara sí, l'última. Tomi, no sé com sortirem d'aquesta, socialment, econòmicament, laboralment, no sé, ningú sap com sortirem d'aquesta. L'ACB segueix lluitant, intentant acabar la temporada. Entens que l'ACB vulgui acabar aquesta temporada, que encara es resisteixi a donar-la per acabada? Mira, el que més em crida l'atenció de tot el que he anat llegint... Ho dic perquè hi ha moltes lligues que s'han cancel·lat, Moltes lligues s'han cancel·lat. I l'ACB segueix, i l'Eurolliga també, insisteix en intentar acabar la temporada. El que més em sobta de tot això, el que més em crida l'atenció, és una percepció meva, i a més és una realitat, és que, diguéssim, estan insistint molt, tant l'Eurolliga com l'ACB, cosa lloable perquè espero que sigui per la passió que tenen, no? Però, òbviament, aquí es mouen molts diners, ells ho volen salvar, però dona la sensació que en l'últim a qui es comenta, es pregunta i es consulta és el propi jugador. Perdó, jugador i entrenadors. Aquests dos col·lectius són bàsics, són els principals, i dona la sensació que com que això és un negoci, doncs els gestors tenen la potestat com per, diguéssim, anar una mica per lliure, no? Dit això, home, estic molt tranquil i tot i que no soc jugador actiu, crec que hem d'entendre que al final l'ACB, l'Eurolliga i qui sigui farà el que les organitzacions i organismes pertinents decideixin que poden fer. Exacte. Per tant, al final et diria que és quasi com una mica paper mullat, no? Està molt bé que ho tinguin planificat, que ho tinguin preparat, que vulguin estructurar-ho por sí, però al final es jugarà si les autoritats sanitàries ho permeten. I llavors, en aquest sentit, esperem que estiguem ben assessorats. Exacte, doncs amb això jo crec que està tot dit. Tomàs, que et veig molt bé, que m'alegro de tornar a parlar amb tu, que tinc enveja que estiguis gaudint d'aquesta gran illa que és Menorca i, escolta, que segueixis disfrutant de la vida que estàs vivint. Moltíssimes gràcies i, a més, aprofito per dir-te que ja ho saps, molta gent ho sap, que ens tenim un carinyo especial, que vam viure una etapa molt maca aquí a Menorca, una etapa de bàsquet molt guapa i que bàsquet al dia, que tu, que us segueixi anant tot, fantàstic, tot i les dificultats que estan havent i que tots tenim. Però ho tirarem endavant i segur que ho farem molt bé. Molt bé. Gràcies, Tomi. Una abraçada. Merci. I nosaltres que hem de seguir parlant de Michael Jordan i del seu documental i també d'altres coses, amb el nostre home NBA, com fem habitualment els dijous aquí al Basquet al Dia. Saludo l'Adri González. Hola, Adri, què tal? Com anem? Què tal, Òscar? Escolta, què ens dius de l'últim ball, de Last Dance, amb el gran protagonista que és Michael Jordan, aquest documental sobre la seva figura, el que va ser capaç d'aconseguir amb els Bulls, 2 episodis ja mesos, que les audiències són realment espectaculars, però no sé, tu quines conclusions treus? Què ens dius? No és per menys l'audiència i també, si ja de per si era un documental jo crec que bastant esperat, en temps de confinament, tal com estem ara, és que se'ns fa curt fins i tot. Jo l'he viscut amb molta il·lusió, la veritat. Tenia moltes ganes de veure, no? Un equip que és històric, és un equip llegendari, un personatge superreconegut i del que a vegades no n'hem sentit a parlar d'aquesta més
potser faceta més personal, no? O més íntima. I no sé fins a quin punt és a cor obert, però sí que veiem, doncs, jo crec que un Jordan més a prop que mai en aquest sentit, i a més doncs, crec que està molt ben hilat tot el tema dels capítols, i de moment doncs, el que hem pogut veure jo crec que és bastant interessant i que saben molt bé capturar l'espectador, no? Malgrat sapiguem la història en si, no descobrirem res nou a nivell doncs, de grans trets que no sapiguessin ja, però jo em vaig integrar molt bé a la història i tinc ganes ja doncs, de veure 2 més i seguir cada dilluns doncs, consumint aquest documental que jo crec que serà un imprescindible per qualsevol fan del bàsquet i de l'NBA. Sí, encara queden 8 capítols més, però Déu-n'hi-do el que hem pogut veure en els 2 primers, una realitat crua quan ell arriba als Bulls i com una única persona, que és ell, és capaç de canviar la història d'una franquícia, no? de la NBA, sense caure en addiccions o en conductes nocturnes complicades, perquè ell es desvia absolutament de la dinàmica que portava aquells Bulls quan ell arriba. Sí, és molt significatiu. Parlem d'una persona de 21 anys quan arriba als Bulls, no? Tal com ella explica. En 21 anys, en aquella època, que era doncs, potser més descontrolada, no? Era una època on no hi havia xarxes socials, no hi havia el seguiment que hi ha ara de l'esportista, no? En si, no era tan exhaustiu. Portar aquest tipus de vida podríem dir que era fins i tot normal. O sigui, parlem de que els Bulls ho feien, però desgraciadament eren un mal equip. Potser els equips campions també tenien vicis que no acabem avui en dia acceptar. No ho sé. El tema és que aquesta voluntat que se'ns ensenya de Jordan, fins i tot repassant el fet de que ell a institut durant un any no va entrar a l'equip, perquè no donava per alçada, perquè en aquell moment consideraven que no tenia suficient talent, i tot i així, en 3 anys, pràcticament, era una estrella d'universitat i en 2 anys més era una estrella de l'NBA. I quan veus parlar gent com Larry Bird, com Magic Johnson, que sense rondinar, directament diuen és el millor que he vist mai i ho vaig saber des del primer dia que el vaig veure. Ja és una cosa que impacta molt, perquè veus molta sinceritat a les seves paraules i al final jo crec que et deixa, això, és moltes fonts, moltes impressions, molta gent parlant, explicant la seva, i crec que és molt complet i que en aquest sentit ens fa una imatge molt bona del bàsquet de l'època de l'època final d'aquest equip dels Bulls i també d'aquest pas previ, del Jordan nen, del Jordan adolescent i del Jordan universitari. Què em dius de la figura de Pippen? Perquè també Déu-n'hi-do el protagonisme que està tenint en el documental i que sorprèn una mica, no? Tot el que va arribar a viure ell dins d'aquell vestuari, no? I també el tracte que va rebre per part del club. Sí, és una part complicada, jo crec, perquè ens hem de traslladar a molts anys enrere. Sí que és cert que potser, clar, ara mateix pensem 18 milions en 7 anys, és que és irrisori. Ara mateix un suplent una mica bo en un any pot cobrar ja 18 milions. Exacte. I això, mira, se'ns explica molt bé, sí que és veritat, l'aspecte familiar de Pippen, l'aspecte mental, per què arriba a firmar aquest contracte, tot i el risc evident de que al final passa el que va passar, que és un jugador que va estar a un nivell espectacular, per molts, com es diu al vídeo, era el segon millor després de Jordan, que estava cobrant per sota del 100 de la lliga. Que això, després no ens justifica conductes com aquesta de la lesió, per exemple, d'esperar per operar-se i perdre els partits. Són coses que ell mateix, jo crec que en certa forma acaba reconeixent que Jordan, al mateix documental, expressa que a ell no li sembla bé aquesta actitud i que jo crec que fa fins i tot més meritori el fet que, malgrat tota aquesta voràgine de successos negatius, entre cometes, per l'equip, i per aquests jugadors tan importants, malgrat tot això, al final acabessin guanyant. Shaquille O'Neal ha dit que els seus Lakers guanyarien els Bulls de Jordan. Estàs d'acord? A mi és que aquestes batalles contra el temps em costen molt, perquè són èpoques molt diferents. Jo crec que els Bulls de Jordan són els Bulls de Jordan. I és cert que Shaquille O'Neal és un pivot dominant, aquells Lakers
un equip que històricament no han aconseguit aquest impacte dels de Jordan, però tampoc sabem ben bé si hagués estat abans dels Lakers, doncs què hagués dit la història de cadascun. A vegades és qüestió de temps i de qui arriba primer per marcar època. Realment no ho sé. Jo si hagués d'apostar diners me'ls deixaria en Jordan, però contra aquests Lakers i contra molts altres equips històrics. Llavors, a partir d'aquí, és un tema doncs, de jugar una mica a la videoconsola, no? I provar doncs, ja una mica de gustos i doncs, imaginar aquest jugador en quin punt estava de la seva carrera i aquest altre aquí no. I doncs, sobretot això, doncs, pensar una mica qui guanyaria. Jo ja dic, si hagués de fer una aposta, em quedaria amb els Bulls. Per cert, parlant dels Lakers, Adri, compte que no hi hagi un documental, un últim ball de Last Dance semblant amb Kobe Bryant. S'ha publicat que hi ha filmacions, hi ha moltes hores de vídeo enregistrades i que això podria acabar amb un altre grandíssim documental, en aquest cas, sobre Kobe Bryant. Sí, no descarto, realment no descarto que sigui així i potser no ara, no? Perquè encara està el tema bastant recent, no? Però sí que jo crec que en un futur, sigui doncs, mesos, anys, aquest documental existirà i segurament doncs, tingui un impacte molt similar i fins i tot potser més gran, no? Que el de Jordan, en el sentit que Jordan està viu, és una figura legendària, però és una persona viva. Kobe doncs, l'hem perdut de forma tràgica i crec que guanyarà molt de valor sentimental. Què es veurà? No ho sé. Realment no sé fins a quin punt poden arribar aquestes imatges, però tinc clar doncs, que la història de Kobe mereix un documental, hagi mort o no, i que malgrat sigui doncs, per aquesta desgràcia, algú hagi pensat ja doncs, en aprofitar aquest material i fer un document que, igual que aquest, doncs, penso que serà irrepetible i inoblidable. Per mi endavant, triga el que triga en arribar, però ja estic segur que vindrà. I més enllà del documental de Michael Jordan, ens queden 8 episodis encara per emetre's. Hem de parlar d'altres coses, ni que sigui breument, perquè a Can Barça no sé si estaran poc, molt o gens preocupats, però Leandro Bolmaro torna al draft. Es va apuntar l'any passat i es va acabar esborrant. Leandro Bolmaro y Sí. juego en Barcelona. Jugás en Barcelona. Y bueno, y me había anotado en el draft y tuve la posibilidad de borrarme y me borré. Esto es, los menores de 22 años deben ponerse elegibles, ¿no? Para poder estar en el draft. Primero tenés 3 años para anotarte y luego ya sos elegible Y directamente. cuando vos te bajás, que te puede llegar a pasar que te drafté, ¿por qué te bajas? ¿Por qué decidís bajar? ¿Es como borrar un tuit? No, ¿Está bien o no? es una decisión que tenés que tomar, porque si quedás en el draft y no te eligen, al siguiente año no podés volver a anotarte. Ah, ok. Entonces yo me bajé para el año que viene poder anotarme. Ara torna, en aquest 2020, veurem quan es podrà celebrar aquest draft de l'NBA, però de moment s'ha apuntat. Sí, és una potser notícia bastant anunciada, no? Podríem dir. Sabem que Bolmaro li agrada tassejar a la NBA. Ell mateix ha reconegut doncs, que potser no era aquest any, però el següent sí que volia anar. I finalment, doncs, un altre cop ha inscrit el seu nom al draft. Per quedar-se no ho sabem. És possible que sí. El projecte de primera ronda és un jugador que crec que té condicions doncs, per potser no fer un impacte immediat, però sí doncs, a desenvolupar-se i en 1 o 2 anys doncs, ser un jugador important. Li destaquen doncs, el físic, òbviament, i jo crec que doncs, una espècie de noció de tot terreny. No? És un jugador que ara mateix necessita millorar en tot. Òbviament doncs, no ha trencat a Europa, ens queda molt per veure ell aquí si es decidís quedar, però si no jo crec que té un bon fons per la NBA, no caure un fons armari, no? I doncs amb molt de treball, això sí, però prosperar i acabar doncs, sent, si no una rotació vàlida, un bon titular. Doncs veurem si hi ha un nou capítol, no? Un nou cas com el de Rodion Skurucs, com el de Mario Hezonja, jugadors que no van acabar de despuntar el Barça en el primer equip i van acabar fent el salt a la NBA. Veurem què passa amb Leandro Bolmaro, amb aquest draft d'aquest proper 2020. Ens has de parlar de Jalen Green, no? Un jugador molt jove, de fet en edat d'institut, i que passarà directament a la G-League sense passar per la universitat. Sí, i a més el cas, no? I tot el doncs, tema que envolta aquesta decisió és molt més gran, no? Que això i ens porta doncs, a un debat molt extens, que potser un altre dia podem parlar més tranquil·lament, però
Però el tema és que la G League, i d'acord amb l'NBA, doncs, s'ha creat com una espècie d'equip filial que no estarà vinculat a cap franquícia, sinó que serà com un equip de joves, no? Un equip d'aquests dels que moltes vegades ens fem al 2K i diem, doncs anem a juntar joves, doncs el mateix, però de gent d'institut, de gent de diferents acadèmies que no volen anar a la universitat, es volen saltar aquest sistema, i doncs prefereixen unir-se a aquest equip que els oferirà un sou. Jalen Green s'ha dit que cobraria $500,000, cosa que, recordem, a la universitat, almenys oficialment, no poden fer. Han d'anar sense cobrar. Ja hi ha més d'un jugador que ha confirmat que anirà a aquest equip. Encara crec que ens falten molts més per confirmar, però és una notícia, jo crec que preocupant, no?, pel bàsquet universitari, en el sentit que el seu model de negoci sempre s'ha qüestionat. És una lliga, no?, és una estructura que genera milions de dòlars, i que no paga els seus jugadors. En canvi, tens entrenadors cobrant similar o per sobre que fins i tot entrenadors NBA. És realment una cosa que ja hem parlat abans i que no té sentit. Això porta a aquest equip? No ho sé, però aquest equip és una opció per a aquells que necessitin diners. Recordem que molta gent d'universitat, d'institut, no té diners, però té talent, llavors és una sortida. A més, aquests nois se'ls becaria perquè poguessin seguir estudiant mentre compaginen la G-League. Per tant, estan obrint les portes a tenir un equip intermig entre NBA i institut, on els jugadors puguin desenvolupar-se i, a més, cobrar diners. L'oferta és bastant bona. Ens agrada? Home, tots som molt romàntics, no?, de l'NCAA, però a partir d'aquí pot haver-hi un paradigma del canvi. Veurem com respon la lliga universitària i com s'adapta a aquest nou equip que de moment no sabem tots els noms, però ja comença a reclutar joves importants. Sí. Parlàvem abans del draft masculí. Veurem si s'acaba celebrant, suposo que sí, veurem quan. S'ha celebrat ja el femení, la Women NBA i el seu draft. No sé què ens pots dir de la número 1, de Sabrina Ionescu. És una jugadora molt interessant. Jo l'he pogut seguir... És tota una estrella, als Estats Units. Sí. Aquí, potser ens ha arribat més, no?, que altres anys el seu nom pels triples dobles, no?, i per les seves declaracions, fins i tot, que es van fer virals. Sorprenent-se perquè crec que portava X triples dobles i ella no sabia que l'havia fet i, sorpresa perquè no es creia, no?, que hagués fet un triple doble durant el partit. És una jugadora especial, com dic, no té el rècord de triples dobles de l'NCAA de tot el temps i a Oregon ho ha fet molt bé. Ha destacat bastant i ara a les New York Liberty veurem, no? Ja comencen a dir que està cridat a marcar una època i a destacar moltíssim el bàsquet femení. Un draft de la Women NBA que, per cert, va tenir un detall realment molt destacable, no? El fet d'honorar la memòria de la filla de Kobe Bryant, de Jana Bryant, també d'Alisa Altobelli, de Peyton Chester, víctimes també al tràgic accident d'helicòpter. Sí, és una nota agradolça, no?, d'aquest draft. És un dia molt especial per a molta gent. No podrà ser per elles tres, però sens dubte aquesta menció honorífica, el fet de recordar la seva memòria i bé, tres noies tan joves que no sabem si haguessin acabat el draft, però bé, ja és un símbol, no?, de com la Women NBA i la NBA s'esmeren en cuidar aquests detalls i al final fer aquest petit homenatge a aquestes tres noies que desgraciadament no podran arribar a aquest draft. I per acabar, una altra de les notícies, Liz Cambage, l'australiana, també amb molt de pes dins de la competició, una altra estrella del bàsquet femení que seguirà a la Women NBA. Sí, és una jugadora que l'any passat va ser notícia, sobretot, més enllà del seu talent a pistes, on ha estat All-Star, és una jugadora molt reconeguda, no hi ha cap mena de dubte, però va ser notícia per temes de reconèixer que havia tingut problemes de salut mental. I reconèixer això obertament en uns dies on, per exemple, hem tingut un Alex Abrines amb depressió, que fins al punt de deixar l'equip, no tornar i fins a minuts després no confessar, la veritat. En fer-ho tan obertament, parlar del problema i fins i tot tornar ara a jugar a bàsquet perfectament i mantenir la vida normal, per mi és un gran mèrit
I és una gran notícia. Són persones professionals i estrelles i tot el que vulguem, però són persones i que parlin obertament dels problemes, els afrontin i ens demostrin amb el seu exemple que es pot seguir endavant, per mi és una gran notícia. Sí, doncs veurem també quan es reprèn la Women NBA. Ho deixem aquí, Adrià, fins la propera setmana. Adéu, que vagi bé. Abraçada. I per cert, dir-vos que la camiseta dels Estats Units amb la que Michael Jordan va disputar els Jocs Olímpics a Barcelona 92 es va vendre, es va subhastar per 216.000 euros. Ricky Rubio dona 2.500 llibres a menors tutelats i avui dia de Sant Jordi qui també ha repartit i regalat llibres és Pierre Oriola. Ho ha fet a tots els seus companys al Barça i també a l'estaf tècnic amb la finalitat de promoure la lectura i donar suport també a les llibreries locals. I a tot això, avui fa 5 anys que l'Uni Girona es va proclamar per primera vegada campió de la Lliga Femenina. I compta amb això perquè anem directes cap a un nou conflicte entre l'Eurolliga i la ACB. Primer va ser l'ACB qui va proposar la disputa de la fase final de la competició, de la seva competició, com a molt tard el 10 de juliol, i ara és l'Eurolliga qui avui es dona fins al 24 de maig per prendre una decisió sobre el desenllaç d'una temporada que es disputaria, compta, en una seu única del 4 al 26 de juliol, és a dir, conflicte de dates entre ACB i Eurolliga a la vista. El desenllaç de l'Eurocup seria del 4 al 17 de juliol. I encara us hem d'explicar que l'Unicaja ha anunciat una rebaixa salarial d'entre un 10 i un 17,5% a la plantilla. El Morabanc Andorra dona dues opcions als seus abonats davant la impossibilitat de completar amb normalitat la temporada. Aplicar un 30% de descompte en el carnet de la propera temporada, és a dir, la 2020-2021, o recuperar el 20% del carnet de la temporada actual. Ho explica el director de comunicació del club, Gavi Fernández. Pensem que és la millor decisió que podíem prendre en aquestes circumstàncies, que no són fàcils. Un cop l'ACB ja va decidir aquesta setmana en assemblea que la Lliga, si es podia jugar, es decidiria en un torneig en seu única a porta tancada, encara que sigui a Andorra seria a porta tancada. S'havia de prendre una decisió respecte als nostres abonats i no hem volgut trigar massa en prendre-la, i és la següent: si ets abonat del club i vols renovar el teu carnet per la següent temporada, tindràs un descompte del 30% en el preu del carnet de la següent temporada. Pensem que és una compensació que és apropiada respecte a les circumstàncies en les que estem. Hi ha una segona opció, que és que tu creguis que has de recuperar els diners d'aquesta temporada. Doncs hem establert un percentatge del que tens dret a recuperar, que és un 20%, són els 5 partits a casa que quedaven, és el que per proporció queda establert, no té massa secret això, i si vols recuperar aquests diners, aquest 20%, tindràs una opció a partir de dilluns al nostre web, i fins al 31 de maig, allà hi haurà un formulari, l'has d'omplir, has d'enviar-lo seguint les instruccions, i doncs els diners et seran retornats. Com diem, no són decisions ni situacions en les que ni haguéssim pensat que ens trobaríem, ni molt menys en aquest context en el que estem, però aquesta situació, aquestes circumstàncies ens obliguen a prendre decisions per respecte als nostres aficionats més fidels, que sempre diem que en tenim molts, però els més aficionats a tots i els que millor volem cuidar sempre són els nostres abonats. I la Federació Catalana de Bàsquet, que ha comunicat avui que tota vegada que el Congrés dels Diputats ha prorrogat l'estat d'alarma fins al proper 9 de maig, dona per finalitzades les competicions no sènior i no preferents de la temporada 2019-2020. Nosaltres per avui ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa, esperem els vostres likes, el podeu compartir també amb tota la gent que sabeu que li agrada el bàsquet. I sobretot, i el més important, no oblideu subscriure-us al nostre canal per seguir vivint el bàsquet al dia.